reconeguda actora Imma Colomer, del vent del Pla, el cor de la ciutat, la plaça del Diamant i moltes altres obres de l'escena catalana. Seria Bodella i un bonic ram de flors. Agrair també la presència de l'alcalde de la ciutat, en Miquel Noguer, que com sempre ens ha acompanyat en aquesta festa. Que hem menjat molts bunyols, que potser no dinarem, que eren boníssims, o sigui, a cada lloc que érem més bons, i que estic molt contenta d'estar aquí i de veure aquest poble de Banyoles, que feia bastant temps que no hi venia, i veure que és tan preciós, tan bonic. O sigui que ja podeu gaudir d'aquest poble tan bonic i aquest dia tan maco que ens ha acompanyat. Del carro de Jacint Planes, torna a arrencar la comitiva cap al carrer de Girona avall. Ja. Atrago! Vull a mamà!